A mesura que l'avió s'enlaira, Gènova desapareix darrere d'una boireta de vapors blavosos i ensopits que van tapant la ciutat lentament davant del mar oliós i platejat del golf. No costa imaginar-se, des del cel estant, aquella Gènova poderosa que dominava el Mediterrani, encastada entre penya-segats i que rebia vaixells plens de tresors amb el permís de Barcelona. Avui, tot l'encant i tota la degradació de Gènova recorda aquest passat. El port llangueix, la llengua ha desaparegut, l'urbanisme ha sembrat bunyols a tot arreu i la immigració, més que sang nova, ha portat empobriment i confusió. L'aeroport és una pista deserta, una lliçó d'història impressionant, si és que queda algú a Europa que tingui ganes d'escoltar-la. D'aquella vida frenètica improvisada en un terreny difícil, tan sols en queden els carrers costeruts. Gènova naufragant en la geografia que la va crear, té alguna cosa de criatura devorada per la seva mare. L'autopista que passa per sobre del passeig marítim és la màxima expressió del seu naufragi violent. No serveixes per la vida moderna, Gènova, sembla que hagués dit el buròcrata de torn, abans de carregar-se la façana marítima, que era l'espai més encantador de la ciutat. L'italià que ens acompanya diu que el cop mortal cal situar-lo molt abans, el 1861. La unificació italiana ha anat destruint, amb el seu centralisme obsessiu, la vida comercial de la ciutat i li ha donat aquest ritme de suburbi, de mandra i cansament. Plegues i El encara van conèixer una Gènova alegre. Als anys 20, Europa davallava, però no havia tocat fons. La postguerra mundial va convertir els estats en màquines d'igualar la gent. Calia evitar que els imperis europeus es tornessin a barallar i van pagar justos per pecadors. La millor manera de veure els estralls que el progrés ha fet a Gènova és agafar el funicular. Com que la ciutat es va construir contra la muntanya, fa l'efecte que puges en ascensor per un gratacels de plans superposats. Cada edifici sembla que reposi damunt del cap d'un altre. Des del pis de dalt, per dir-ho així, veus el panorama, una calma buida i mortal. La ciutat és millor que els seus habitants i arrossega com una pena l'excés de personalitat i estil. Les gavines sobrevolen a les cúpules dels palaus fent cercles, com si fossin corbs. Gènova és una llumeta pàl·lida, una estrella morta que brilla des del passat. Aquestes ciutats, amb més història que futur, em deprimeixen. Quan em poso tenebrós, em sembla veure-hi el destí de Barcelona.